Collaborative Design for Smart Pupils és un projecte finançat per la Unió Europea a través del programa Erasmus Plus per tal d'imaginar i reinventar l'escola mitjançant eines digitals que permetin pensar nous mètodes pedagògics, col·laboratius i creatius. El projecte reuneix 4 socis del sud de França i 5 socis catalans: l'Escola Virolai de Barcelona, l'Institut Ernest Lluch també de Barcelona, l'entitat Socialcoin, l'empresa Everis i la Generalitat de Catalunya a través de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital, que és qui coordina l'aplicació del projecte a Catalunya. Les escoles catalanes aporten el seu coneixement i experiència de treball interdisciplinar i col·laboratiu en el projecte. És important també destacar el valor del projecte en la seva dimensió europea, el contacte entre diferents territoris i realitats que de manera coordinada i dins d'un model de col·laboració i comunicació estan desenvolupant un projecte conjunt. Havíem tingut intercanvis amb altres escoles també de França, però gairebé sempre estava relacionat amb temes lingüístics. En aquest cas està relacionat més amb temes tecnològics i de canvi pedagògic que no pas lingüístic. Para nuestros alumnos es algo muy enriquecedor, pues porque van a practicar la lengua, descubren un modo de vivir que es un poco diferente, pues porque nosotros vivimos en el campo, aquí es una gran ciudad, pues descubren muchas cosas y de verdad estamos todos muy contentos. Durant 2 anys, de 2015 a 2017, aquest projecte experimental convidarà la comunitat educativa de les 4 escoles participants, és a dir, alumnes, docents i famílies, a imaginar innovacions tècniques, educatives i funcionals per l'escola, pel seu territori més proper, el barri o la ciutat. Els alumnes observen, pregunten, investiguen, ideen i proposen solucions. Per fer-ho, el projecte parteix del món digital i dels usos de la tecnologia entre els adolescents. La tecnologia serà, doncs, l'eina utilitzada per ensenyar els alumnes a cooperar entre ells i utilitzar mètodes de col·laboració, promoure l'aprenentatge d'igual a igual, l'autogestió del grup, el treball interdisciplinar i l'intercanvi d'experiències. Nosaltres som una escola molt innovadora a nivell educatiu i la tecnologia forma part d'aquesta innovació. Creiem que no podem innovar si no afegim tota aquesta vessant tecnològica. Pels veïns francesos que tenen un caràcter més rural, treballar amb nosaltres també és important perquè nosaltres podem ajudar a ells a recórrer un camí que nosaltres ja hem transitat abans. La metodologia emprada també pretén avaluar i valorar la predisposició dels estudiants a estudiar carreres científico-tècniques després de la participació en aquest projecte Erasmus+.